Al torn de precs i preguntes de la sessió d'ahir, el Partit dels Socialistes va demanar pel Pla Especial de l'Alta Garrotxa, una demanda històrica del territori que havia de desencallar-se aquest 2018 després de 7 anys d'aturada. Des del Consell Comarcal asseguren que l'aprovació inicial del document és a prop i que a principis d'any es podran anunciar novetats. En aquest moment, possiblement estem més a la vora que mai de l'aprovació inicial del pla especial. No vull tirar coets perquè no estem treballant, però nosaltres, en aquest cas, amb el director general, estem més d'acord que quan hagin fet la feina, doncs posar-la a l'abast de tothom, no pas primer sortir un mitjans que no sé què, que no sé quan, i no haver fet res. I això, malauradament, durant moltes direccions generals ens ha passat. No? Segurament d'aquí, abans d'un mes, tindrem més notícies que ara. Espero que el proper plenari doncs, pugui ser més, encara molt més explícit i poder donar més bones notícies referent al pla especial, que és una l'eina que en aquest moment necessita l'Alta Garrotxa. D'acord? La Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ja té nou director mèdic a pocs dies per la jubilació de Josefina Felisart. Es tracta de l'olotí Jaume Heredia, que torna al centre garrotxí després de treballar els últims anys al servei d'urgències de l'Hospital Santa Caterina de Salt.